instàncies municipals reguladores de ordenança fiscal de la taxa per ocupació i prestació del servei en el cementeri municipal. Ordenança reguladora i fiscal de la taxa per prestació de serveis en escoles infantils. Ordenança reguladora i fiscal de la taxa per entrar de vehicles a través de les voreres i reserves de la via pública per a persones amb mobilitat reduïda, aparcament, càrrega i descàrrega de mercaderies de qualsevol classe. Ordenança reguladora de preus públics per a diversos conceptes, venda d'articles, cursos i altres. Reglament regulador del Servei Públic Municipal d'Abastiment i Subministrament d'Aigua Potable i ordenança reguladora d'abocaments a la xarxa municipal de clavegram públic. Missos projectes d'ordenances elaborats pels serveis municipals i realitzats per aquesta Comissió de Comptes. Realitzar la tramitació legalment establerta i vista la competència del ple en virtut dels articles 22.2d i 49 de la llet 7/85 de 2 d'abril reguladora de les bases de règim local, aquesta comissió acorda proposar al ple la seva aprovació. Mas, anem a anar debatint cada una de les ordenances que hi ha. Anem a començar per la tasa d'ocupació i prestació de servei en el cementeri municipal. Té la paraula el portaveu de l'equip de govern. Sí, en la línia que ens han marcat l'equip de govern a aquests anys, és totes les ordenances que, diguem, que estem modificant, és perquè els han vist que fem falta, i totes les ordenances han de ser flexibles i obertes. Nosaltres hem pensat en que han de ser obertes i flexibles per a adaptar-les per a la millora i deixar la línia que anem a seguir. Com ha dit, que han de ser flexibles i obertes, sempre es podrà debatir si es modifica alguna cosa o alguna cosa no està en correcte, en comú, a tots els que estem així a la sala. Així que el primer que anem a fer és l'ordenança de prestació de serveis de cementari. Si tenen alguna qüestió a dir. Sometem a votació l'ordenança de la prestació del servei de cementeri municipal. Vaig a favor. La següent és la tasa de prestació del servei de l'escoleta infantil i el que parlem ara és de l'ordenança reguladora de la tasa de serveis de la prestació de serveis de l'escoleta municipal, l'escoleta infantil i, conforme ja es va fer l'altra vegada, el reglament de règim intern. Té la paraula el portaveu? Sí. Per la mateixa línia d'aquesta ordenança volem adaptar a les que són les quotes mensuals, com ja teniu ahir ben especificats, com està, i arreglo, diguem, tinguem subvencions i alumnes, es modificaran i diuen xiquetes les quantitats perquè siguin el més adaptat a el que tenim a les servicis en el que és l'escola infantil. Alguna qüestió a tractar? Puc comentar si la previsió són els mateixos diners de l'any passat per tant el xiquet? Sí, però que pot preguntar. A dia d'avui no tinguem ficat, no tenim encara la resolució de conselleria. No tenim la resolució de conselleria. Quan ens posem en contacte amb conselleria per saber com anaven a tramitar-ho, evidentment el que se'ns contesta és que això se tenia que seguir per una qüestió lògica una a nivell pressupostari i l'altra d'adjudicacions en la línia que l'anterior govern de la Generalitat estava treballant, perquè el que se feia, i evidentment en guany cada s'ha hagut de fer aixina, és que s'exterioritzava a una empresa externa el servei de valoració de les ajudes, de com se tenien que repartir per alumnat i per centre. Aleshores, és aquesta empresa externa, contractada, la que fa aquesta valoració, i el que pensem és que serà al voltant més o menys. Sabem que hi ha més centres que s'entendran, perquè crec que estàvem parlant al voltant d'uns 800, i això és el que se plantejarà. El que arreplega l'ordenança és, per un costat, reduir de 12 quotes a 11, conforme hi havia una part de demanda social al respecte. Plantegem també la reducció de la taxa del 110 que havíem plantejat al principi als 100,
en la línia en la que ja vostè mateixa també va estar en la reunió per altres qüestions agendes a que sigui regidora, i ja li vaig dir jo mateixa que això ja es va explicar, que això és la línia en la que estàvem, treballant. I després, altra de les qüestions que regula és que fins ara l'Ajuntament i a l'Escoleta el que li interessa és que se facin totes les matrícules de forma prèvia, perquè en aquestes matrícules que se fan és quan l'Ajuntament demana les ajudes a la conselleria, que avui per avui se fan a través dels bonos. I això suposa que, clar, si després n'hi ha algú que se matricula fora d'aquest termini de matrícula, no se rep aquesta subvenció i, per tant, agrava més encara el cost de l'Escoleta. Entonces, el de l'Escoleta me refereix al final, sobretot per cobrir les necessitats de que puguen generar-se per la millora en gener o això. I ahir, en el mateix reglament, tenen ficat el com el primer trimestre, si n'hi hagués una matrícula fora, si n'hi hagués una inscripció fora del temps de matrícula, n'hi hauria la quota, en lloc de ser conforme ho fèiem fins ara, seria de la quota més el 25% del que suposaria la subvenció. Si fos en el segon quadrimestre, seria en el, perdó, quadrimestre, en el primer quadrimestre, segon quadrimestre, i després ja en el tercer, que seria maig, juny i juliol, que seria el 100%, per una qüestió de lògica també. Ja no, però com no s'havia explicat, doncs jo li ho he explicat tot també. Val? Se somet a votació, vots a favor. Val. Ordenança reguladora de preus públics per diversos conceptes entre articles cursets i altres. Té la paraula el portaveu. Sí, igual que la mateixa línia, que hi havia algunes coses que n'hi havia que no tocar, i estan així totes publicades, i jo crec que no falta debatir molt aquesta ordenança, perquè crec que està molt ben clar com està. Alguna qüestió? Passem a votació. Vots a favor? La següent és la de la taxa per entrada de vehicles a través de les voreres i reserva de la via pública. La ordenança fiscal reguladora de la taxa de guals, dels vados. Sí, hem intentat unificar el que són els pagaments per les taxes. Després d'actualitzar també aquesta ordenança, que estava molt antiga, i jo crec que dins de les pretensions i de les necessitats que tenim ací en el poble, estan prou, dins de la línia que estem seguint en aquest ajuntament. M'imagino que potser n'hi haurà algú que no estigui d'acord. M'imagino, no? Perquè de tot d'acord no anem a estar, si volem mirar-ho. Què és l'ordenança esta de... De la paraula, senyor. Antes m'ha donat la paraula. Bueno, hem estat mirant l'ordenança. Jo faig l'ordenança antiga, ha estat per retocar algunes coses. Algunes coses que tenen l'ordenança són un poc més equitatives, perquè cobra més per les cotxeres, que calen més cotxes, i tot això més que... Una cotxera que té 40 cotxes clavats allí, que paga 80 euros, doncs que ha revisat el valor amb un poquet. Això està per aquí. El que passa és que nosaltres sí que veiem que se va muntar també el que és el preu de cada cotxera individual, o de menys de 4 cotxes, i en aquest punt no estem d'acord, perquè totes les cotxeres del poble són de menys de 4 cotxes. I és per el que nosaltres vam votar en contra d'aquesta ordenança, perquè creiem que se muntaran els impostos ahir. Però bé, quan passa l'any i se recaude, doncs veurem si se'n compta els impostos o si no. Sí, això està, diguem, ben analitzat en aquest punt. També vam debatir nosaltres el que és la quantitat, i puc dir-te que està molt per debaix de qualsevol que vegeu de per ahir. Diguem que no tenim unes taxes molt elevades. El que passa és que ja t'he dit, l'antiga estava tan desfasat, i clar, per molt poc que ara això se va notar. Però crec que és insignificant, i el que no pot entrar en qualsevol lloc, i veu de les altres ajuntaments i veurà que estan per damunt de les altres.
Sí, clar, senyor Falci. Sí. Però estan els altres ajuntaments, doncs, que no cobren el que crea que cobran. Igual nosaltres tenim algunes tasses més altes en algunes coses i altres més baixetes. Però que nosaltres, doncs, entenem que pel que paga, el que paga el poble ja està bé, però almenys que són els individuals i entenem que estan anem a un canal. Sí, també les que tenen mobilitat reduïda, doncs, pues, tampoc van a pagar. Sí. Sí, hi ha coses que no estan incorporades i s'han incorporat. S'incorporen coses a l'ordenança que estan. Simplement per aclarir algunes qüestions, perquè perquè la gent que no s'ha traslladat del tot a la informació, la qüestió està en que el que s'adapta són els metres lineals que se paguen per igual, per vado, precisament per a intentar mantindre, segons els metres que n'hi ha, que clar, no és el mateix una persona, un igual, que tinga una cotxera que tinga 3 metres, que una que tinga 2 i mig, una que tinga 5. I és la primera i l'altra, segons els vehicles que n'hi hagi, tant si és individual, que seran 30 euros per metre lineal, el col·lectiu fins a 4 vehicles, 30 euros per metre lineal, col·lectius entre 5 i 10 vehicles, 60 euros per metre lineal, col·lectiu entre 11 i 15 vehicles, 90 euros per metre lineal, i de 16 a 20 vehicles serien 120 euros per metre lineal. I després, aquestes tarifes s'ampliarien de 5 euros en 5 euros segons el número de vehicles que tinguin cada un. De totes formes, la valoració pròxima que se pot tindre, això evidentment no ho hem concretat del tot, però serà mínima la influència que n'hi hagi, que potser estem parlant del voltant de 5-10 euros, com a molt el que es noten això. Val? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? La següent... Està en elevat, ja inclòs això. Passem al reglament regulador del Servei Públic Municipal d'Abastiments i Subministraments d'Aigua Potable. Té la paraula del portaveu de l'equip de govern. Este reglament regulador no és una ordenança, que és de ser referent del segon pas, si és per concretar alguns punts. El que intentem en ell és la millora i les pèrdues d'aigua que contínuament estan perdent-se, la xarxa de l'aigua potable. ¿Vale? Pensem en el bé de la salut, pública. Per això està este reglament regulador. Una qüestió? Passem a votació. Vots a favor? L'última és l'ordenança reguladora d'abocaments de la xarxa municipal de clavegueram públic. Sí, en esta ordenança el que volem és la millora i facilitar la comunicació de la xarxa dels interessos generals. Tenen alguna qüestió? Sí. Aquesta és l'última ordenança. És que antes no m'has deixat d'acabar, doncs ho acabaré d'esta. Per el que ha dit antes el senyor Mariano, però de la mala fe, si anarem mala fe, doncs haurem votat en contra de totes les ordenances, haurem ficat pegues a tot i haurem estat així fins a les 10 del matí. Però nosaltres en mala fe no anem, però sí que anem a defendre tot el que puguem. Nosaltres també anem a votar a favor d'aquesta ordenança reguladora d'abocaments i tot el que sigui del qual poble votarem sempre a favor. S'agraeix moltíssim les paraules del portaveu adjunt i passem a votació. Vots a favor? Més del que vostès pensen. No, vull que s'agraeix aquesta bona voluntat més del que vostès pensen. Passem al punt número 5 i és, conforme comentàvem abans en la modificació de crèdit, l'aprovació de l'abonament de la part proporcional de la paga extraordinària de desembre de 2012 al personal de l'Ajuntament, equivalent al 26,23%, en aplicació del Reial Decret Llei 10/2015, de 11 de setembre, al respecte. Té la paraula del secretari. Dictamen. Dictamen de la Comissió Especial de Comptes de data 10 de novembre.
Atès que l'article 1 del Real Decret Llei 10/2015, de 11 de setembre, per el qual es concedeixen crèdits extraordinaris i suplements de crèdits en el pressupost de l'Estat, i s'adopten altres mesures en matèria d'ocupació pública i d'estímul a l'economia que preveuen el seu apartat 1, que les diferents administracions públiques, així com els seus ens dependents i vinculats, abonaran dins de l'exercici 2015 i per una sola vegada una retribució de caràcter extraordinari de l'import del qual serà l'equivalent a 48 dies o al 26,23% dels imports deixats de percebir com a conseqüència de la supressió de la paga extraordinària, així com de la paga addicional de compliment específic o pagues addicionals equivalents corresponents al mes de desembre del 2012, per aplicació del Real Decret 20/2012 de 13 de juliol de mesures per garantir l'estabilitat pressupostària i de foment de la competitivitat amb l'abast i límits establerts en l'esmentat article. Atès que les quantitats que es podran abonar per aquest concepte sobre l'import deixat de percebir per cada empleat en aplicació de l'article 2 del Real Decret 20/2012 de 13 de juliol de mesures per garantir l'estabilitat pressupostària i foment de la competitivitat seran les equivalents a la part proporcional corresponent, com han comentat, a 26. Considerant que són practicades si es cau les retencions per IRPF i seguretat social procedents per aplicació de la normativa vigent, com la potser d'una altra manera. Atès que consta l'expedient en l'informe d'intervenció municipal en què s'acredita que la situació econòmica financera d'aquest ajuntament en 2015 permet l'abonament de les quantitats previstes a l'article 1 dins d'aquest exercici pressupostari, així com l'existència de crèdit suficient i adequat a la modificació anteriorment esmentada. I esta comissió, entenent que es tracta de dotar de crèdits en determinades partides pressupostàries per a la realització de despeses específiques i determinades que no permeten la seva demora i a més estaven prou financeres amb els recursos que s'especifiquen, acorda proposar la seva aprovació al ple de la corporació. Bueno, simplement crec que... Sí, clar. Hem de estimar que la modificació de crèdit no s'ha pogut votar per un apunt, però bueno, que, com no comentar res quan ha fet la modificació de crèdit d'aquest punt, nosaltres també estem a favor de pues, que es torni a pagar i a cada un de... A mi m'agradaria també que vostè estiguera d'acord amb mi en que si no s'haurà llevat no se tindria que tornar i que realment ni la estabilitat pressupostària ni el foment de la competitivitat va suposar ixa llei, no va suposar ixa reial decret llei, no va suposar precisament ningú foment de la competitivitat en aquest sentit. Però la qüestió està en que, evidentment, això el que suposa ara a finals d'any i ara davant d'unes eleccions generals, doncs, evidentment algú podrà considerar-ho electoralista, i la qüestió és que abans d'això hem de saber també que queda el 50%, l'altre 50% de la paga extraordinària que s'haurà d'abonar l'any que ve també, i evidentment de cara a l'any que ve, en el pressupost de l'any que ve, també hauríem d'abonar aquest 50% que encara no s'ha pagat. Passem a votació. Permeteix un moment, senyor alcalde. Claro. El Partit Popular va votar a favor, per supost que sí, i el que és curiós i que a tots vosaltres que queda de memòria, que és el Real Decret de l'any 2012, governat pel Partit Popular. Entonces, se sentim molt orgullosos que el Partit Popular hagi fet aquesta feina perquè es pugui tornar la paga als funcionaris. Gràcies, anem a votar a favor. Ah, bé. Anem a aclarir conceptes. Jo crec que així algú s'ha perdut algun capítol d'alguna cosa. A veure, el Reial Decret de 2012, del 14 de juliol de 2012, el que feia era eliminar la paga extraordinària dels funcionaris. Si vostè està contenta i està orgullosa que el Partit Popular li hauria llevat la paga extraordinària als funcionaris, és la seva decisió, només faltaria. Vostè està orgullosa d'aquest sentit. Ara, jo li dic que el canvi ha sigut modificar la decisió que van prendre en juliol de 2012 per en 2015, ja dic 11 de setembre, davant de les eleccions generals, tornar a donar-li un pessiguet, només la part que correspon, és a dir, el 26,23%, perquè encara falta el 50%, que ja han dit, també casualment, ara davant de les eleccions, que li tornaran l'any que ve, però encara no li s'han tornat. Ja dic, torna a repetir que si no li l'havien llevat, no li l'havien tingut que tornar una altra vegada. Passem a votació, vaig a favor. Punt 6è, sol·licitud de bonificació de la Societat Musical Lira Fontiguerense contra de la quota íntegra del l'IBI urbana de l'any 2015. L'informe va ser fet del secretari. Dictamen de la Comissió Especial de Comptes de data 10 de novembre.
Es dona compte de l'escrit del president de la Societat Musical Alia Fontinense, Manuel Cambra López, pel qual sol·licita una bonificació del 95% de la quota íntegra de límit urbà de l'immoble propietat d'aquesta societat musical en atenció a que concorren en l'esmentada societat musical les circumstàncies necessàries per a la seva sol·licitud, entre altres la declaració del bé material de rellevància local, ordre 1/2011 de 12 de juliol de la Conselleria de Turisme, Cultura i Esport, i la seva aportació fonamental al patrimoni cultural de la localitat. Així mateix s'informa que l'article 74, apartat 2.4 del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel que s'aprova el text reforç de la llei reguladora dels centres locals, el que diu que els ajuntaments mitjançant l'ordenança podran regular una obligació de fins al 95% de la quota íntegra de l'impost a favor d'immobles en els quals es desenvolupen activitats econòmiques que siguin declarades d'especial interès o utilitat municipal per concórrer circumstàncies socials, culturals, històriques, artístiques o de foment de l'ocupació que justifiquen tal declaració. Correspondrà aquesta declaració al ple de la corporació i s'acordarà prèvia sol·licitud del subjecte passiu per el vot favorable de la majoria simple de seus membres. I esta comissió, entenent que es complissin les condicions acordades, acorda proposar al ple de la corporació per a la seva aprovació la declaració d'especial interès de l'activitat desenvolupada per la societat musical de l'Alia Fontinense, proposant s'aprove al seu favor una bonificació de fins al 95% de la quota íntegra de l'IBI de l'any 2015. Té la paraula el portaveu de l'equip de govern. Sí, com bé ha dit el senyor secretari, la societat, la Lliga Fontinense, està dins del que el patrimoni cultural valencià, i jo crec que es mereix, igual com aquesta entitat i altres, que a millor més davant el veurem i s'analitzarà, el que es beneficia d'aquesta aportació. Estan pagant al voltant de 1.206 o 1.240 al voltant i ara passaran a pagar 61 euros. Jo crec que haguem d'aprovar. Per supost que hem aprovat. Per supost que sí. Segon, per dir les quantitats exactes. Simplement per aclarar això al respecte, en octubre d'aquest any les Corts Valencianes van aprovar la declaració de bé d'interès cultural de les societats musicals i el que, conforme s'ha llegit el dictamen, el que s'aprova és el 95% que ens permet la llei, per tant, de pagar 1.206,75 euros. La societat musical, la Lira Fontiguerense, passarà a pagar per el teatre, en aquest cas, 60,34 euros, també perquè se tinga coneixement al respecte. Per tant, simplement per matisar aquests aspectes i deixar-los a conèixer, passem a votació. Vaig a favor. Han votat a favor? Sí. No, que no havia vist, no m'he dit. Com ja és l'últim punt, simplement convidar-los al proper dia 19, en aquest mateix saló de plenaris, tindrà lloc l'inici de l'escola taller, del taller d'ocupació concedit per la Conselleria d'Economia a aquest ajuntament a través de la Mancomunitat de Municipis de la Costera de la Canal. Així que simplement convidar a tots i a totes els regidors d'aquest ajuntament, regidors i regidores, i esperem al pròxim plenari. Moltes gràcies, a la sessió.